La terra d'en Doc ha arribat a Viladecans. El dramaturg Albert López i l'actor Igor Spakowski han presentat aquesta novel·la fantàstica a un acte celebrat davant de la llibreria Els Nou Rals. Inicialment era una mena de joc, de, de anem a escriure-ho, i sí que evidentment ens somiàvem amb que algun dia potser es publicaria, però la veritat és que estem molt contents perquè des que vam començar Escriure a què ha sortit publicat doncs, no, ha, no ha passat ni dos anys, no? llavors ha sigut un procés doncs, bastant ràpid. Aquest relat ens explica la història de l'Àlex, un noi de 14 anys que s'escapa de casa i s'amaga en un vell teatre abandonat. Allà trobarà unes màscares antigues i en posar-se una a la cara tot el que l'envolta desapareixerà i es veurà transportat a un món paral·lel, la terra d'Andoc. És una història d'aventures, de perseverança, de superació, d'amistat. Eh, creiem que amb un ritme trepidant, d'aquelles que, pel que més anava dient la gent que ja la estar llegint, que et donen ganes de continuar, acabes un capítol i dius ja me'n vaig a dormir, però t'enganxes al següent capítol, bé, en aquest aspecte, doncs, per el que està comentant la gent, estem molt contents i satisfets perquè era l'objectiu.